i moltes gràcies per assistir en aquest acte que hem convocat els docents per la República i el CDR de Tarragona per commemorar el 158è aniversari del naixement d'en Francesc Ferrer i Guàrdia i per continuar amb el que estem. D'acord? En Josep ens llegirà el manifest que han elaborat els docents per la República. Sí, i agusteu-vos-me, sisplau. Si no, no continuo. Josep ens llegirà el manifest que han elaborat els docents per la República i en Jordi ens contextualitzarà una miqueta amb qui va ser en Francesc Ferrer i per què és necessari recordar-lo avui, que fa 158 anys del seu naixement, i cada dia. D'acord? I sortirà, però des del CDR volem donar les gràcies a això, a tots els mestres i professors i professores que ajuden a construir aquesta república que volem i que tindrem. D'acord? Vale?